Barcelona està situada estratègicament per al futur econòmic d'Europa, però per aconseguir convertir-se en un punt neuràlgic ha de disposar de xarxes de transport modernes i infraestructures eficients. En aquest sentit, el corredor del Mediterrani es preveu clau per al futur econòmic de Barcelona i per això s'ha promogut la plataforma EU Cornet Cities, constituïda aquesta setmana en el marc del Saló de la Logística. L'economia d'Europa es desplaçarà cap al sud. I si s'ha de desplaçar cap al sud, què millor que tota aquesta zona d'aquí, que és una zona estratègica on es creuen, per una banda, aquest gran vector mediterrani de progrés i, per altra banda, el vector que uneix totes les regions econòmiques locomotora de la Unió Europea. A més, la col·laboració entre ciutats i la promoció de polítiques comunes és clau en aquest procés. Millorar la cohesió de la Unió Europea, potenciar tots els trets comuns que tenen les ciutats i potenciar també les particularitats que tenen les ciutats perquè d'aquesta manera, diguéssim, hi hagi un, un procés enriquidor i de potenciació de la Unió Europea. A més, un dels objectius de la Unió Europea és que el 2050 la meitat del transport de persones i mercaderies es faci per ferrocarril, per evitar la dependència del petroli. Per això el paper impulsor de Barcelona per aconseguir el corredor és primordial per al futur de la ciutat.